Treballar a l'escola Fort Pieng i l'Institut Fort Pius per fomentar que els nens i nenes i nois i noies que no són d'origen xinès doncs coneguin una part important de la cultura xinesa que vol dir el seu idioma. No? Això és un actiu eh, important i per tant doncs, comencem aquest curs amb aquesta prova, que són dos cursos, dos grups de 15 alumnes. Per una banda, treballem amb les famílies d'origen xinès eh, perquè entenguin doncs, que estan a, a Barcelona, que estan a l'Eixample i per tant formen part de la comunitat de veïns i formen part de, de, nostre, dels nostres barris i per altra banda doncs, treballem amb, la, amb les famílies autòctones, eh, per conèixer una part important de, de la cultura, que és l'idioma.